Què passa, Bigfoots? Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Avui tenim un plat que és una bomba. Però és que és una bomba, però és tan espectacular i tan bo que no us explico més. Mireu i mireu fins al final perquè aquest plat us sorprendrà i és espectacular. Avui fem uns ous bastant diferents, uns ous com no els haureu vist mai. Avui ens anem a la Terra Alta, ens anem a la població d'Arnes, o com a mínim algú d'allà em va explicar aquesta recepta. Avui fem uns ous amb sobrassada, cansalada i un fotimer de coses. Atents que aquesta recepta és un escàndol. Vinga, va, comencem. Tenim una paella, li donem canya. Aquesta recepta és facilíssima i espectacular. Aquesta recepta la utilitzaven la gent que anava al tros, anaven a treballar, pel matí necessitaven molta energia. I això és el que es mostraven. Algú que els donés molta energia per poder anar a treballar i després fer una tirada una mica llarga, després parar, dinar, fer una mica més i ja descansar fins al dia següent. O sigui, és un plat bastant calòric, però que bueno, una vegada a la setmana, una vegada a 15 dies, la veritat és que està molt bé. Vinga, amb una paella. Agafem un residu d'oli. No ens passem amb l'oli, perquè després ja hi haurà més oli dins de la nostra paella. Tots els ingredients, com sempre, els teniu a la descripció del vídeo. I avui aquesta recepta la faré per mi sol, per una persona. I posaré 2 ous. Ja veureu que és un espectacle. Però a baix a la descripció teniu la recepta per 4 persones. Vinga, agafem un all, li donem un cop i el passem aquí. Volem que aquest oli, aromatitzar tot aquest oli amb aquest all. Vinga, li deixem unes gotetes. De mentre tallarem la nostra cansalada. Aquesta cansalada viadeta. Buah, que bona que és aquesta cansalada. Vinga, agafem un trosset. Traiem aquesta part més dura i fem tiretes finetes. Jo crec que li poso una mica més. La cansalada m'encanta. Vinga, tirem la cansaladeta aquí dins, que es vagi fent. Amb el nostre all. L'all després el retirarem, I l'altre ingredient. Sobrassada. Com veieu, tot molt lleugeret. Agafarem un trosset de sobrassada. Ja veieu que ja es va tolerant una miqueta, però és moment ja de posar la nostra sobrassada. Deixem una mica el foc, que no se'ns crema. Oh, és que quin espectacle, quina recepta! Quina recepta! És que m'estic posant nerviós. Vinga, tallem l'all ja. Ja ha fet la seva feina i deixarem desfer tota aquesta sobrassada, que es desfaci bé. Aquestes receptes que recuperem, moltes receptes són de gent que treballava al camp i són receptes que són supercalòriques, que són de molta energia. I dins del receptari català realment hi ha moltíssimes receptes com escudelles i coses d'aquestes que són molt calòriques, però ho feien en el tros. I són receptes que han de ser fàcils de fer o ràpides o que les tiris dins d'una olla i te'n preocupis. En aquest cas és una recepta que és molt ràpida. Veieu, tota la sobrassada ja està desfeta. Moment de tirar la nostra farina. Una culleradeta de farina. En aquest cas, així. I torrarem la nostra farina. Això és com si féssim un roux. Com si féssim una beixamel.
Ja veureu que és molt curiós com coem els ous, perquè no seran fregits, seran com cuits en aquesta salsa que estem preparant. Vinga, ja cuinem, ja tenim la farina cuinadeta i ara moment de tirar la nostra aigua. Pugem una mica al foc i tirem aigua. Molt bé, deixem que aquesta aigua agafi tot aquest suc, s'impregni de tot això, es calenti. D'aigua no us passeu, perquè si us passeu molt llavors quedarà líquid i no ens interessa que quedi líquid. El que ens interessa és que quedi com una salsa lligada. Fantàstic. I aquí és on courem els nostres ous. O sigui, seran uns ous cuits amb aquest suc, amb aquest líquid, i llavors seran uns ous com bullits. Podríem dir que són uns ous bullits dins d'una salsa lleugera. Vinga, ara sí, esclafem els ous. Important que no se'ns trenquin. I ara aquí entra la màgia. Ara faran el xup-xup i mireu quin espectacle d'ous. I mentre comem els nostres ous, subscriu-te al canal. Subscriu-te al canal, dona la campaneta i estaràs assabentat o assabentada de tots els vídeos que farem aquí, al canal Cuina Catalana i Cuina en Català. Mireu, quan tinguem aquesta textura, farem el foc. Veieu que és com una salsa espessa? Doncs aquí ho tenim. Si us agrada l'ou més fet o així, llavors poseu una miqueta més d'aigua i deixeu-lo coure més a l'ou. Però aquí la gràcia és sucar pa a mansalva. Quina autèntica locura. Buah. Ja necessitem pa. Un bon tros de pa. I mireu quina textura. O sigui, mireu quina textura. Veieu? És una salsa, està lligat, no és líquid, no és ni excessivament espès, és perfecte per sucar. Trenquem l'ou. Una mica de cansalada, una mica de sobrassada. Mireu quin escàndol. No puc parar de menjar. Avui ni em despedeixo. Salut i teca.